Segons explica la llegenda, al final de la seva vida, la malaltia va recloure el rei Pere el Cerimoniós a l'interior de la seva cambra. Una de les darreres nits abans de morir, es va sentir un gran rebombori dins de l'alcova reial. Santa Tecla s'havia aparegut al rei per reprendre amb vehemència. Aquest, mig atordit i sorprès, va intentar raonar-hi, però la santa li clavà una sonora bufetada i el monarca va acabar pel terra implorant perdó. Com va sorgir aquesta llegenda? Quin significat ocult amaga? Per què la patrona enfurismada va reprendre i bufetejar el rei? Durant la major part de l'edat mitjana, Tarragona i el seu camp van ser sota el domini dels dos senyors més poderosos de la corona, el rei i l'arquebisbe. Un domini comú, però sense un acord clar dels límits de cadascú, i és clar, cap dels dos estava disposat a deixar que l'altre aconseguís el control absolut sobre aquestes terres. Control que comportava, lògicament, el dret de recaptar impostos als súbdits que hi vivien. En un intent de protegir el seu poder, l'Església va titular Santa Tecla com a propietària de les seves possessions a Tarragona, de manera que l'arquebisbe es convertia així en un representant i defensor del patrimoni de la santa. La tensió entre l'Església i la corona arribaria al seu punt màxim l'any 1386, quan Pere el Cerimoniós va reunir un exèrcit a Montblanc disposat a entrar a Tarragona. Els canonges de la catedral, que governaven la ciutat a l'espera del nomenament del nou arquebisbe, en van formar un altre per lluitar contra el rei. Alguns apunten que el monarca volia quedar-se a viure a Tarragona i estava decidit a posar fi als segles de disputa en el condomini tarragoní. Finalment, la sang no va arribar al riu. La salut del rei començà a empitjorar i acabaria morint pocs mesos després. Sembla que els darrers dies de la seva vida, potser pensant a no deixar un front obert al seu fill Aureu Joan, es va retractar del seu intent de governar la ciutat. Naixia així la llegenda de la bufetada. La santa degué ser ben convincent perquè el rei va deixar en testament l'obligació al seu hereu de pagar 100.000 lliures a l'Església de Tarragona pel trasbals patit. Així fou com tothom va poder comprovar que a la patrona de Tarragona, quan és necessari, només li cal un braç per repartir bufetades.